us diu a tots vosaltres: estem bé, estem forts, gràcies pel vostre suport. No afluixeu a favor del diàleg i de la independència. Les paraules que ens adreça en Jordi Cuixart diran així: continuar amb la serenitat, el coratge, el saber fer pacífic, però sense renunciar mai al desig del poble. És molt important que tothom sàpiga que els jordos no som la causa. La causa per la que lluitem tots és per a tots, i és el dret a decidir i el dret a l'autodeterminació.